Bon dia, bon dia, bon dia. Com estàu? Tots bé? Tots estàu a gust, tots estàu contents? Això espero. Espero que estigueu animats i tingueu ganes, perquè sí és cert que s'està fent un poc pesat això, i sobretot ara que comença a fer calor, però ja sabeu que vosaltres ho aconseguireu, que ja mos queda molt poquet per tenir vacances, per tornar a la normalitat, per poder trobar-nos amb els amics sense pensar i només hem de ser 10, és a dir, que penseu, vos heu de motivar amb això, en pensar que cada dia està més a prop d'aconseguir-ho, d'acord? I una cosa important que vos volia dir. Demà tindreu un taller de rectes, angles i bé, ja ho veureu, d'acord? Vull que sapigueu que tot això que feim, que jo vos demano a vegades, cercau per casa productes que pesin en diferents unitats de mesura. Mesurau per casa objectes amb decímetres, centímetres, mil·límetres. En el taller de demà veureu que també haureu de mirar coses per casa. Tot això sabeu per què se fa, per què ho feim. Per què varen fer lo dels nombres romans, de cercar on trobaven nombres romans, i per què varen fer lo dels decimats i lo de les fraccions? És perquè vull que vos doneu compte que les matemàtiques formen part del nostre món. No només la suma, la resta, quan anem a fer la compra, o quan multiplicam o quan dividim, no. Sinó que tot el que aprenem en mates mos envolta i és molt important saber-ho, d'acord? Com també vos dic que és molt important, xicos i xiques, que la teoria en blau que copieu en el quadern vos la aprengueu, val? Que no hi hagi exàmens no vol dir que no vos hagi de sonar i vos ho hagueu de saber en certa manera, vale? Perquè així també serà més fàcil per tots fer els exercicis, els deures i tot. Així que la teoria en blau sempre s'ha d'aprendre. No vull dir de memòria sense entendre-ho, no. Ho heu d'intentar entendre, si no ho enteneu models, i vos heu d'intentar aprendre, d'acord? Així que res, jo tinc una notícia, avui mamut, per fin, a casa meva, després de tots aquests mesos aturada, avui faig la mudança. Bé, la mudança, quasi tot ja ho tenim allà, però bueno, avui és el darrer vespre, o el primer vespre que dormiré a la casa nova, així que aquest entorn on vos he fet el vídeo a partir de dijous canviarà un poquet. I res, molt d'ànims, molta força, que vos queden, res, de 7 dies d'escola. Així que, vinga, que podeu amb això, sou un campeones. Adeu.